Bé, a continuació, la doctora Laura Vinyes, facultativa especialista del Servei d'Immunologia de l'Hospital Vall d'Hebron i responsable del procés d'al·lèrgia, ens fa la ponència de hipersensibilitat al·lèrgies. Això funciona? No va, no, aquest, a la pantalla? Vale. Bon dia, primer de tot gràcies per invitar-me. La xerrada d'avui, que l'he titulat Hipersensibilitat de la teoria a la pràctica assistencial, m'agradaria que és una xerrada bastant teòrica de conceptes bàsics de l'al·lèrgia i de la hipersensibilitat i com apliquem aquesta teoria en el laboratori. Llavors, m'agradaria que sortíssiu d'aquí amb uns conceptes clars sobre què és l'al·lèrgia i com el sistema immunitari està involucrat. Després ens mourem cap als principals implicats en la resposta al·lèrgica, com són els al·lèrgens, la IgE i les cèl·lules efectores dels basòfils i els mastòcits, i després veurem com es diagnostica dins del laboratori d'immunologia, a proves in vivo o in vitro, i ho intentarem amenitzar una mica amb un parell d'exemples. Llavors, si comencem definint què és l'al·lèrgia, que és una resposta immune errònia, perjudicial i desproporcionada davant d'antígens que causen dany tissular i malaltia, i és un dels 4 tipus de reaccions d'hipersensibilitat que es coneixen. En concret, és la hipersensibilitat de tipus 1. Aquests tipus de reacció d'hipersensibilitat són reaccions immediates, mediades per IgE, en les que estan involucrats tant el sistema immunològic innat com adaptatiu. Hi ha 3 grans passos dins de la resposta al·lèrgica inflamatòria, que seria el primer pas, el pas de sensibilització, que també es coneix com a fase d'inducció, el pas efector i la manifestació clínica. Llavors, en aquest exemple d'aquí, és un overview, una visió general de la reacció al·lèrgica. Comencem amb el que seria l'entrada de l'al·lèrgen a l'interior de l'epiteli. Tenim un epiteli que pot ser un epiteli respiratori, un epiteli a la pell o un epiteli intestinal. L'al·lèrgen, a vegades amb aquestes activitats proteolítiques, és capaç d'entrar a l'interior del teixit i ja es dona el primer contacte amb aquest al·lèrgen. Aquest al·lèrgen és presentat a través de les cèl·lules dendrítiques, a les cèl·lules T. Quedeu-vos ara amb la idea que aquesta cèl·lula T esdevindrà una cèl·lula TH2. Després veurem el per què i com esdevé cèl·lula TH2. Aquesta cèl·lula TH2 llavors serà capaç de sintetitzar unes citocines tipus 2, com són la CXL10, la IL4, la IL13, que això farà en concret la IL4, que és molt important, perquè es produeixi aquest canvi de classe, d'IgM a IgE. Aquesta IgE, un cop s'ha produït a les cèl·lules plasmàtiques, s'alliberarà i s'unirà a través dels receptors d'alta afinitat dels basòfils i dels mastòcits en aquestes cèl·lules per la seva fracció constant. I fins aquí és la fase de sensibilització, en què les cèl·lules es queden carregades. Després, en un segon contacte amb l'al·lèrgen, que pot ser la segona vegada, la 6ena, la 7ena o la vegada número 1000, però sí que és en un segon contacte, aquest al·lèrgen és capaç d'entrecreuar 2 molècules d'IgE i ja desencadenar aquesta resposta al·lèrgica a través de senyals intracel·lulars. Es provoca una degranulació dels basòfils i dels mastòcits. Aquesta degranulació, en el seu interior hi ha amines vasoactives, histamina, triptases, així com a mediadors immediats. Després també tenim prostaglandines o leucotriens i citocines, que serien de síntesi més tardana, que provocaran la inflamació, reclutaran altres leucòcits i provocaran les manifestacions típiques de l'al·lèrgia. A més, tenim la IL-5, que reclutarà els eosinòfils, que provocarà una resposta més prolongada de l'al·lèrgia. Llavors, si tornem a la fase de sensibilització, us he dit que recordéssiu el del TH2, perquè a grans trets la resposta immunitària es pot dividir en 2 branques, TH1 i TH2. La resposta TH1 està més relacionada a l'hora d'eliminar patògens com bactèries, virus, protozoos, i la immunoglobulina implicada és la IgG. Quan en lloc de reconèixer antígens de patògens es reconeixen antígens propis, és quan es parla d'autoimmunitat. Autoimmunitat, resposta TH1. Quan ens posem cap a l'altra branca de la resposta TH2, en aquestes respostes les cèl·lules implicades són les respostes TH2, s'estan reconeixent paràsits extracel·lulars, almins, així com al·lèrgens. Llavors, potser us pregunteu què és el que fa que
que la balança, quan estem davant d'un al·lèrgen, es decanti cap a una resposta TH2 i no cap a una resposta TH1. Doncs la resposta no és senzilla, no és per un únic motiu, sinó que és una resposta, diguéssim, multifactorial. El primer involucrat seria l'al·lèrgen. El tipus d'al·lèrgen o el tipus d'antigen que es comporta com a al·lèrgen també afavorirà la manera com entra, la dosis, si va sol o va amb un adjuvant. Tot això afavorirà que hi hagi una resposta més TH2. Una altra cosa molt important, com ja s'ha vist en xerrades anteriors, és el background genètic de l'individu. Una persona que ve de descendents amb al·lèrgia tindrà un background genètic que afavorirà, que provocarà un ambient amb el qual es desenvoluparà una resposta TH2. I després, un punt molt important és aquest epiteli, que ja es comentava a la xerrada anterior. Aquest epiteli, un cop és danyat per aquest al·lèrgen o per aquest helmin, és capaç de generar unes citocines que automàticament desencadenaran aquesta resposta TH2, que serien la IL-25, la 33 i la TSLP. Aquestes citocines, per una banda, activaran aquestes cèl·lules dendrítiques immadures que viatjaran cap a òrgans limfoides secundaris i el que provocaran serà l'activació d'aquestes cèl·lules T i la seva diferenciació cap a les cèl·lules TH2. Aquestes cèl·lules TH2, a la vegada, sintetitzaran més citocines del tipus TH2, com poden ser la IL-13, la IL-9 o la IL-5. A més, aquestes citocines sintetitzades per les cèl·lules epitelials també poden activar unes citocines anomenades limfòcits innats de tipus 2, que són un tipus de cèl·lules que no són ni cèl·lules B ni cèl·lules T perquè no tenen ni TCR ni BCR ni tampoc tenen marcadors de lineatge, són unes cèl·lules a part que també s'activen i sintetitzen aquestes citocines 13, 9 i 5. Aquestes citocines, per una banda, activaran l'epiteli que generarà mucus. Aquest mucus servirà també per eliminar l'al·lèrgen i el paràsit. I per últim, també seran capaces de reclutar eosinòfils, mastòcits i basòfils. Tot això provocarà la inflamació al·lèrgica i també heu de tindre en compte, tot i que sempre estem parlant, a més en aquest congrés, en aquesta jornada tècnica, de l'associació d'aquesta resposta TH2 amb l'al·lèrgia, la resposta TH2 té un paper protector per eliminar els helmints o els paràsits. Per tant, és important que generi davant d'un paràsit aquesta resposta TH2 perquè s'expulsarà i a més també té un paper molt important en reparació de teixits, cosa que si fos la resposta TH1 no seria així. Llavors, ha sigut molt teòric, però hem de parlar de tots aquests punts i si no ens donaria temps. Ara parlarem dels principals implicats dins de la resposta al·lèrgica i començarem parlant dels al·lèrgens. A priori, els al·lèrgens podem definir-los com qualsevol molècula que estimula la producció d'IgE. Però s'ha vist que els pacients al·lèrgics produeixen anticossos IgE contra algunes, però no contra totes les proteïnes ambientals ni dietètiques a les quals estem exposats. Amb la qual cosa, què és un al·lèrgen? A priori podem dir que són proteïnes, tot i que no sempre són proteïnes petites, i què les fa especials perquè puguin ser al·lergèniques. Doncs anem a veure-ho a través d'aquest article en el que van descriure que la majoria d'al·lèrgens pertanyen a un nombre força limitat de famílies proteiques. I això com ho van fer? Doncs per una banda van agafar una base de dades que està descrita a la literatura, que és la base de dades APFAM, on estan les seqüències proteiques de moltes famílies proteiques. I a més, després van agafar una altra base de dades anomenada Allergome, on estan descrits tots els al·lèrgens, les seqüències proteiques d'aquests al·lèrgens, i les van enfrontar, de manera que van veure quines proteïnes es comportaven com a al·lèrgens. I què és el que van veure? Doncs van veure que només aproximadament un 5% d'aquestes proteïnes es comportaven com a al·lèrgens, és a dir, molt poc. I les van agrupar, aquí teniu un gràfic, on veiem que la majoria d'al·lèrgens estan agrupats en les famílies de les prolamines. Les prolamines són unes proteïnes encarregades de l'emmagatzematge en els cereals, o de les profilines, o tropomiosines. Veieu que realment és un número força limitat de famílies proteiques. Per altra banda, també van tindre interès en veure quines característiques bioquímiques tenien aquests al·lèrgens i es van adonar que la principal funció d'aquests al·lèrgens era la funció enzimàtica, o bé hidrolases o bé peptidases. És a dir, són enzims que són capaços de trencar proteïnes d'unió per entrar i facilitar l'entrada de l'al·lèrgen a l'interior dels teixits. A més, també van veure que aquests al·lèrgens estaven implicats en processos de transport i processos metabòlics. Té sentit com per poder arribar a l'interior dels teixits i causar la resposta al·lèrgica. I per últim també van intentar analitzar on estaven localitzats aquests al·lèrgens i van veure que estaven tant a nivell extracel·lular com en el citoplasma o al citoesquelet.
Llavors, hi ha molts al·lèrgens escrits i m'agradaria posar de manifest totes aquestes característiques que hem parlat amb un exemple, que seria el DERP1. El DERP1 és una proteïna d'un àcar, que és el dermatofagoides sterotnisiu 1, perquè va ser el primer que es va descriure, amb activitat proteasa. Llavors, anem a veure què passa quan aquest al·lèrgen arriba en un epiteli. Primer, si ens fixem a la part de dalt a l'esquerra, veiem que el DERP1, quan arriba a l'epiteli, a través de la seva activitat proteàsica, és capaç de trencar aquestes unions cèl·lula-cèl·lula. Ho fa a través d'escindir proteïnes com ocludines o claudines que estan participant en les unions de cèl·lula-cèl·lula. Un cop les trenca, facilita l'entrada de l'al·lèrgen. No només les trenca, sinó que també redueix la seva expressió. A més, aquesta proteïna també és capaç d'estimular aquestes cèl·lules perquè produeixin les citocines que hem parlat abans tan importants per desenvolupar la cadena de la resposta TH2. Per altra banda, aquesta proteïna, aquest DERP1, també és capaç d'esbiaixar la resposta cap a una proliferació de les cèl·lules TH2. I això com ho fa? Doncs ho fa escindint la cadena alfa del receptor de la IL-2, el CD25. En aquesta imatge d'aquí podeu veure que tenim les cèl·lules TH1, que hi ha el receptor de la IL-2, mentre que les cèl·lules TH2, entre altres, a més té el receptor de la IL-4, amb la qual cosa, quan tenim el DERP1, si escindeix aquest CD25 soluble, estem impedint que hi hagi una proliferació de les cèl·lules TH1 i estem, de manera indirecta, afavorint la proliferació de les cèl·lules TH2. Per altra banda, també és capaç de desfavorir la polarització cap a les cèl·lules TH1 i això ho fa escindint molècules coestimuladores com per exemple el CD40. Les cèl·lules dendrítiques al no tenir el CD40 no proliferaran, no s'activaran i no hi haurà una producció d'interleuquines pròpies de la TH1 i enemigues de la TH2 com seria per exemple l'interferon gamma. Per altra banda, tenim una substància en el pulmó, el surfactant pulmonar, que ens protegeix dels al·lèrgens que entren, dels patògens. El DERP1 és capaç d'escindir aquestes proteïnes, provocant una pèrdua d'aquesta protecció i provocant que l'al·lèrgen es quedi més temps i amb la qual cosa sigui més fàcil que es presenti a les cèl·lules dendrítiques i que es desencadeni aquesta resposta al·lèrgica. I per últim, també està involucrat en una producció excessiva d'IgE. I això com ho fa? Doncs la IgE s'uneix a uns receptors de baixa afinitat que s'anomenen CD23, doncs el DERP1 a través de la seva activitat s'uneix aquí a la IgE i això provoca un feedback negatiu que fa que hi hagi menys producció d'IgE quan n'hi ha molta en el medi. La DERP1 escindirà aquest CD23 provocant una excessiva producció d'IgE que podria perpetuar la reacció al·lèrgica. Això és un exemple, l'exemple del DERP1 que s'ha vist aquestes accions in vitro, però els al·lèrgens tenen moltes formes d'entrar a l'interior dels teixits. En aquesta diapositiva no ho explicarem tota, simplement és per posar de manifest que veiem aquí el nom de diversos al·lèrgens, un altre d'àcars, de gat, de gos, de fruits secs, que a través dels diferents receptors de la resposta innata són capaços d'entrar a l'interior dels teixits i desencadenar aquesta resposta al·lergènica. Si parlem d'al·lèrgens, també hem de parlar de reactivitat creuada. Com que a causa que els al·lèrgens pertanyen a un nombre força limitat de famílies proteiques i els membres de la mateixa família proteica poden compartir epítops que per reactivitat creuada poden causar reaccions al·lèrgiques. Llavors veiem que a causa d'aquesta similitud estructural d'algunes proteïnes, un individu que és al·lèrgic a una proteïna pot ser al·lèrgic a altres que provinguin d'espècies molt diferents. Això és la definició de reactivitat creuada. Si a priori us poso aquestes dues imatges on veiem un pol·len de bedul o bedoll o de bètula, amb una poma no tenen res a veure. Però si anem a nivell molecular i ens fixem en dues proteïnes, dos PRD1s, que són proteïnes de defensa, com són el B2B1 i el MALD1, veiem que són proteïnes molt semblants i no només això, sinó que en verd estan marcats els epítops. Els epítops són aquelles fraccions de proteïna que s'han reconeguts per les immunoglobulines. Aquí tenim la seqüència d'aminoàcids i veiem que són molt similars, amb la qual cosa una IgE que a priori reconeix B2B1 també podrà reconèixer MALD1 per aquesta reactivitat creuada. Amb la qual cosa un pacient que s'ha sensibilitzat al pol·len de bedul i que té clínica amb el pol·len de bedul, la seva IgE, si es menja una poma, també podrà reconèixer aquest MALD1.
No només passa amb l'abedul i la poma, sinó que hi ha molts síndromes de crossreactivitat i a l'hora de diagnosticar, a l'al·lergòleg ha d'estar al loro de saber si realment està reconeixent aquesta proteïna que està present en diverses fonts al·lergèniques o no. És un quadre per exemplificar aquesta crossreactivitat dels al·lèrgens. Tot seguit parlem de la immunoglobulina IgE, també la gran protagonista de les reaccions al·lèrgiques. Aquí la tenim, és una immunoglobulina com les altres, que està formada per dues cadenes pesades, dues cadenes lleugeres. A diferència, per exemple, de la resta d'immunoglobulines, no té la secció bisagra, això fa que sigui una immunoglobulina molt més flexible, cosa important perquè quan està unida en els seus receptors d'alta afinitat, facilita la unió amb l'al·lèrgen i que es puguin crosslinkar dues molècules d'IgE perquè es desencadeni la resposta al·lèrgica. A més, aquí tenim la fracció d'unió amb l'al·lèrgen, que està formada per les regions variables de la cadena pesada i de la cadena lleugera. Llavors, si anem punt per punt, podem dir que la immunoglobulina IgE es defineix per la presència d'aquesta cadena èpsilon a l'estructura, és monomèrica, igual que hi ha la IgA, que és en forma dimèrica, o la IgM pentamèrica, la IgE treballa sola. Aquest és l'isotip d'anticòs menys abundant en el plasma, presenta uns nivells molt baixos, aproximadament 300 vegades inferiors al de la IgG. Té una vida mitja molt curta, inferior a un dia, és extremadament activa biològicament, s'uneix als receptors d'alta afinitat, els quals estan presents en els basòfils i en els mastòcits. A causa d'aquesta interacció d'alta afinitat, gairebé totes les IgEs produïdes a les cèl·lules B s'uneixen a aquests basòfils i a aquests mastòcits. Aquí tenim una de les possibles raons per les quals té aquesta concentració tan baixa en sèrum. La reticulació, és a dir, aquest crosslinking de la IgE unida als receptors d'alta afinitat provoca o dona l'alliberament d'aquests components immediats que estan en els grànuls dels mastòcits i dels basòfils, així com també mediadors lipídics i citocines. Els receptors d'alta afinitat estan regulats per la mateixa IgE, és a dir, la IgE, si es deixa d'unir perquè és seqüestrada en el medi, és a dir, si utilitzem, per exemple, un anticòs contra la IgE, aquest omalizumab, també es regularan de forma indirecta els receptors d'alta afinitat de la membrana, els quals s'invaginaran i no tornaran a sortir, mentre no torni a augmentar la IgE. En algunes condicions, la IgE pot arribar a tindre nivells patològics, ja ben sigui en les malalties atòpiques, malalties al·lèrgiques, com l'asma, la rinitis, dermatitis, urticària, però també apareixen elevades en altres malalties com poden ser parasitàries, cutànies, neoplàstiques o en certes deficiències immunitàries, amb la qual cosa la IgE tampoc és que sigui un marcador molt específic. A més, els valors d'IgE en població atòpica i en població d'individus sans es solapen, amb la qual cosa no podem dir que a nivells molt alts d'IgE siguin significatius o siguin diagnòstics d'al·lèrgia, ni tampoc al contrari, que a nivells molt baixos d'IgE no signifiqui al·lèrgia, perquè hi ha individus al·lèrgics amb nivells baixos d'IgE, amb la qual cosa és una eina més, però no és una eina diagnòstica de l'al·lèrgia, la IgE total. Llavors, nosaltres podem tenir IgE específica a l'avellana, al verí de cercs himenòpters, al cacauet, IgE específica a qualsevol cosa que es comporti com a al·lèrgen. Això s'anomena IgE específica. La suma de totes aquestes IgEs específiques és la IgE total. I més endavant veurem com es quantifiquen. Ara anem a veure els seus receptors. Podem dir que hi ha 3 receptors. Tindrem el receptor d'alta afinitat, el que està en els basòfils i en els mastòcits i que està en forma tetramèrica, una cadena alfa, 2 beta i 2 lambda, una beta i 2 lambda, amb dominis ITAM. Dominis ITAM són dominis d'activació, A d'activació, regla mnemotècnica que us dejo. I després tenim aquestes que estan en monòcits i en mastòcits i en basòfils. Després també pot estar en forma de trímer, amb la cadena alfa i 2 de lambda, que estarien en cèl·lules més presentadores d'antigen. Un altre receptor, que s'anomena receptor de baixa afinitat, que és el del CD23, que és tipus lactina. Aquest receptor ja hem vist abans que està en les cèl·lules B i que és l'encarregat de regular la quantitat d'IgE, de la producció d'IgE. A més, ja existeix un altre tipus de receptor, que hi ha isoformes del receptor soluble. Això és un receptor soluble de la IgE
que està en circulació, segresta la IgE perquè aquesta no es pugui carregar en els mastòcits i en els basòfils, de manera que estaria com una mica inhibint la resposta al·lèrgica o intentant que no sensibilitzin aquestes cèl·lules. Aquí tornem a tindre un overview de la resposta al·lèrgica. Recordem, l'al·lèrgen arriba, les cèl·lules B es diferencien a plasmàtiques, es secreta IgE, que es carreguen als mastòcits i en els basòfils, i aquestes cèl·lules, amb un segon contacte, degranulen. Ens hem centrat en les cèl·lules T, en les cèl·lules ILC2, i ara el que m'agradaria és centrar-nos en aquestes cèl·lules que s'anomenen mastòcits i basòfils, que a diferència de les TH2 i de les innates limfoides, tenen grànuls citoplasmàtics que contenen aquestes amines i aquests enzims preformats que conduiran a la inflamació. Llavors, a nivell de cèl·lula, les diferències principals entre el mastòcit i el basòfil són cèl·lules, els mastòcits, que tenen projeccions a la membrana, tenen molts grànuls, el nucli molt gran i viuen fins a mesos. En canvi, els basòfils són molt més petites, tenen grànuls més petits, el nucli lobulat, i a més, una de les principals diferències és que els mastòcits estan principalment en teixits i els basòfils es troben en circulació, tot i que alguna vegada poden estar reclutats en els teixits. A més, una altra diferència important és que els mastòcits sí que tenen triptasa, mentre que els basòfils o no en tenen o en tenen molt poca. Ara estem ja en el punt que el basòfil o el mastòcit ha degranulat per aquest cross-linking de la IgE i ha exposat a l'exterior els seus grànuls que han alliberat amines vasoactives com per exemple la histamina, que produirà la vasodilatació, la broncoconstrucció, la hipermotilitat intestinal. Tot això generarà els típics símptomes d'al·lèrgia que nosaltres coneixem, de l'inflament de la cara, de la llengua, problemes per respirar, diarrea. Per altra banda, també tenim enzims com la triptasa, que provocarà dany tissular en els diferents teixits, o citocines i mediadors lipídics, que són els encarregats d'aquesta inflamació. Ara anem a veure com diagnostiquem l'al·lèrgia a través de les proves in vivo i in vitro. Sempre, per això, abans de fer qualsevol test in vivo o in vitro, és molt important a nivell assistencial la consulta amb l'al·lergòleg, estudiar la història clínica del pacient i un examen físic, és a dir, que el pacient ens digui exactament amb què té símptomes i amb què no. A partir d'aquí es fa els tests in vivo i els tests in vitro i a través d'una informació en els dos sentits es continuarà cap a veurem com es maneja la dieta d'aquest pacient en el cas que tingués una al·lèrgia alimentària o uns símptomes alimentaris, veurem a nivell ambiental què és el que podem fer, si el pacient és tributari o no d'una immunoteràpia o per contra se li donarà uns tractaments més simptomàtics. Llavors, començarem parlant dels tests in vivo. N'hi ha varis, el prick test, intradermal test, l'epicutaneous, són els parches, però m'agradaria centrar-me i explicar-vos el prick test. Potser ja el coneixeu, alguns de vosaltres, donada la prevalència de l'al·lèrgia, se li ha fet alguna vegada, però principalment consisteix, després d'una consulta amb l'al·lergòleg i tu li has dit, escolta, mira, és que jo vaig pel carrer i no paro d'esternudar, anem a veure realment si tens alguna sensibilització a algun pneumoal·lèrgen. Doncs generalment a l'avantbraç es posa una sèrie de gotes, cada una corresponent a un al·lèrgen diferent, i a través d'una llanceta se'ls fa una petita ferida perquè entri l'al·lèrgen. Sempre s'ha de posar un control positiu i un control negatiu. El control positiu és una histamina, per saber realment que el pacient no està inhibit, no està prenent antihistamínics, i un control negatiu, que és un serofisiològic. Per què? Perquè hi ha pacients que poden tenir dermografisme, que és pel simple fet de punxar amb una llanceta i es faria la fava. Després de punxar s'espera un quart d'hora, 20 minuts i s'analitza el resultat. Amb la qual cosa sempre hem de veure una fava o una zona vermella superior a la histamina. En aquest cas, l'exemple és positiu per l'alternària. Després hi ha un altre tipus de proves in vivo, que són les proves de provocació. Al pacient se li dona una quantitat minúscula d'una substància i després s'observa la reacció física. És una prova directa de la rellevància clínica d'un al·lèrgen i és útil quan les proves de sang o el prick test no han proporcionat resultats concloents.
Tot i així, l'estandardització i la disponibilitat de la pràctica clínica s'han de perfeccionar o s'han d'anar bastant amb cura perquè poden arribar a ser bastant severes, si no es fan a l'hospital de dia o per personal qualificat. Generalment s'utilitzen per fer drogues, per medicaments, alguns aliments, dels quals no ha funcionat els tests in vitro, i després també es poden fer provocacions nasals o bronquials i també a la conjuntiva de l'ull a través de caspa de gos o dels àcars per veure realment que sigui allò el que està produint l'al·lèrgia del pacient. Llavors ja ens movem cap als tests in vitro, que és més el que fem nosaltres al laboratori, els immunòlegs i els tècnics d'aquest procés, que seria la detecció de la IgE específica i de la IgE total, els tests cel·lulars i els medidors solubles, en concret la triptasa. Per què medim la triptasa i no altres? Dintre de la detecció de la IgE total i específica ens centrarem en parlar dels extractes totals i dels components. Dels tests cel·lulars parlarem del test d'activació de basòfils i dels medidors solubles, ja he comentat, de la triptasa. Llavors comencem, tornem a ficar aquesta diapo, ara sí, m'explicant una mica més com detectem aquesta IgE total o aquesta IgE específica. En el cas de la IgE total, nosaltres el que volem esbrinar o el que volem detectar és quina és la IgE total del pacient, amb la qual cosa en una fase sòlida o en una fase sòlida el que fem és enganxar IgE anti-IgE, immunoglobulina anti-IgE. I aquesta immunoglobulina, quan incubem amb el sèrum del pacient, la IgE s'unirà en aquesta immunoglobulina que està en excés, perquè nosaltres el que volem detectar és tota la IgE del pacient, s'unirà per la fracció constant de la IgE. En un segon pas posarem un anticòs anti-IgE que reconeix un altre epítop de la IgE que està marcat. Llavors, a l'estar marcat, sabrem que aquesta detecció, que pot ser un enzim, ja ho veurem més endavant, un enzim, un fluorocrom, és directament proporcional a la quantitat d'IgE total del pacient. Per altra banda, per esbrinar o per detectar les IgEs específiques, haurem de saber què estem buscant. Si nosaltres volem saber la IgE específica a la caspa de gos, doncs haurem de fer servir un test en el que tingui enganxat aquí l'extracte total de caspa de gos. Després incubarem amb el sèrum del pacient, que tindrà la IgE específica, s'unirà a la caspa de gos i després revelarem amb un anticòs anti-IgE que està conjugat, ara ho veurem, a diferents molècules. I el mateix, directament proporcional a la quantitat d'aquesta IgE específica. És molt important recalcar que la relació entre la IgE total i la IgE específica és molt important, ja que la rellevància clínica del nivell de la IgE específica depèn de la seva relació fraccional amb la IgE total. Això què vol dir? Vol dir que s'ha de ficar en context sempre la IgE específica amb la total. I això ho veurem a continuació amb aquesta diapositiva. Parlem del rati IgE específica i IgE total. Aquí tenim un senyor que a la consulta clínica ens ha dit que li semblava que tenia simptomatologia amb els àcars i que tenia un gos a casa. Llavors se li fa una IgE específica a l'extracte total de gos i a l'extracte total d'àcars, i es veu que de l'extracte total de gos té 6 de 12, si considerem això com el total de la IgE del pacient, mentre que l'extracte total d'àcars només té 2, que és un 50% i un 8%. I em direu, molt bé, Laura, i això per què? Doncs perquè si tornem a aquest article del 2015, deien que la ràtio entre la IgE específica i la IgE total al voltant de l'1% és suficient per induir el 50% de la resposta efectora màxima, el 50% dels basòfils de granulana. Llavors, a què equival un 1%? Són unes 2.000 molècules d'IgE entrecreuades, que en aquest diagrama d'aquí realment són aquestes dues, és a dir, molt poquet. Només amb això ja podríem degranular el 50% dels basòfils. En el cas interior tindríem un 50% o un 6%. Doncs la diferència és rellevant. I a l'hora de, sobretot en els casos on la IgE total és molt alta o la IgE total és molt baixa, fer aquest rati és útil a l'hora de saber la rellevància clínica de cada al·lèrgen. Llavors, com detectem aquesta IgE? Ho podem fer en dues plataformes diferents, o bé amb assajos singleplex o multiplex. La diferència principal és que els assajos singleplex ens permeten amb una mostra de sang detectar un al·lèrgen, mentre que en els casos del multiplex, amb una mostra de sang podem detectar més de 100 components a la vegada.
Tots aquests assajos, els que hem explicat i els que explicaré ara, es basen en aquesta reacció al·lèrgen-IgE. Ens basem en aquesta unió que té la immunoglobulina E amb l'epítop de la IgE. Llavors, sempre funcionen de la mateixa manera. Tenim una fase on hi ha l'al·lèrgen enganxat, s'incuba amb el sèrum del pacient, que seria la part, la IgE groga, i després s'incuba amb un anticòs secundari que pot estar unit a diferents enzims. En el cas que estigui unit a un enzim que quan li poses al substrat produeix un producte que es solubilitza, parlarem d'un assaig colorimètric. Ara bé, si en lloc de ser un producte emet llum, doncs la quimioluminescència, o si directament està unit a un fluorocrom, aquest emetrà llum. I tot això sempre és directament proporcional a la quantitat d'immunoglobulina E. A nivell dels assajos múltiplex, doncs tenim aquestes tres plataformes, l'ISAC, l'ALEX i l'Euroline, i es poden detectar, si comencem parlant de l'ISAC, és un xip, com veieu aquí, és bastant representatiu de la realitat. Cada xip és per 4 pacients i hi ha 112 al·lèrgens per triplicat. Cada un d'aquests 3 puntets és un al·lèrgen. Llavors, s'incuba amb el sèrum del pacient i amb una anti-IgE unida a un fluorocrom, que directament emetrà fluorescència. A l'àlex, el mateix, en lloc d'estar per triplicat, té molts més al·lèrgens, no estan per triplicat, estan en cinglets, i en aquest cas la diferència és que la IgE del pacient s'unirà i la detecció es fa amb un anticòs que està unit a un enzim que en el seu substracte precipita un producte i es veuen aquests dots. I per últim tindríem el de l'Euroline, que funcionaria igual que l'àlex, però en lloc de ser puntets són línies. Això seria un exemple del xip de l'ISAC, en el que veiem, en el primer cas, un pacient que no té reactivitat, en la qual no es veuria positivitat, o un que sí que reconeix l'al·lèrgen, doncs veuríem la positivitat. I això seria un exemple real de com són els ISACs. Això seria el software de l'ISAC, on tenim 4 pacients diferents i en funció de quines boletes s'estan reconeixent, tindrà IgEs específiques cap a determinats al·lèrgens o no. En concret, això és un pacient, veieu que hi ha diverses reactivitats, aquí estarien els àcars. Llavors, sí que és veritat que per poder, una de les diferències importants entre els assajos singleplex i multiplex seria el personal, mentre que en els assajos simpleplex a nivell tècnic és molt fàcil perquè una màquina està tot automatitzat. Les plataformes multiplex sí que algunes estan automatitzades, però sí que requereix un treball manual més exhaustiu i, per últim, també una interpretació del software també més difícil que en els casos del singleplex. A més, altres diferències importants és que en els assajos singleplex el resultat és quantitatiu, ens serviria com per monitoritzar el pacient, mentre que en els casos del multiplex seria semiquantitatiu, no podríem monitoritzar el pacient. A més, el que hem dit al principi, que en el cas del singleplex amb una mostra es fa un al·lèrgen, amb el multiplex es poden fer aquí up de 178, a l'àlex serien com uns 300. I també el resultat per temps, mentre que en els assajos multiplex amb 4 hores, que és el que tarda més, que és l'ISAC, tindríem un panell enorme, en el singleplex depèn de cada plataforma, però entre 60 i 200 minuts per test individual. Ara, una pinzellada del que serien els extractes i els components. Nosaltres, quan es fa un extracte proteic, podem tindre un extracte total, com seria en aquest Erlenmeyer d'aquí, que hi ha totes les proteïnes possibles, o el que podem fer és separar cada una d'aquestes proteïnes i analitzar-les per separat. És a dir, nosaltres podem detectar una IgE específica contra tot aquest extracte, que ens donarà una informació, o podem quantificar, que a vegades és més informatiu, quanta IgE específica tinc contra ARH1 o contra ARH5. A més, l'al·lèrgia molecular ens permet diferenciar aquells components que són al·lèrgics específics, és a dir, aquells que són genuïns d'aquella font al·lergènica, com per exemple la poma al vermell, el cacauet al verd, o aquells components que són de reactivitat creuada que parlàvem abans, és a dir, aquests de color lila que estan presents en tots 3. No és el mateix saber que un pacient està reconeixent, per exemple, profilines, que estaria present en tots, o que estigui sensibilitzat a cada un dels components d'aquests aliments i d'aquests pneumoal·lèrgens.
Per una banda, els extractes totals tenen una composició variable segons el protocol d'extracció, ja que no hi ha una estandardització d'aquests a la indústria, i també depenen molt de la qualitat de la matèria prima. No és el mateix agafar una poma que estigui a punt de madurar que una poma que ja estigui madura. Les proteïnes seran diferents. Però tot i així conté totes les proteïnes al·lergèniques. Quan dic totes poden ser tant proteiques com lípids com oleosines, amb la qual cosa tenim una imatge de tota la IgE del pacient. Per altra banda, els components només detecta allò que es busca. Si tu tens sospita d'ARAC1 i busques ARAC1, si és negatiu, és negatiu. A vegades hi ha discrepància amb l'extracte total i no sempre tots estan disponibles a nivell comercial. Però els avantatges principals és que condueixen a la immunoteràpia, ens ajuda a saber quin pacient pot ser tributari o no d'una immunoteràpia, és específic per al diagnòstic i ens ajuda a saber si aquest pacient podrà o no tenir reactivitat creuada amb altres aliments. Actualment, a nivell comercial, hi ha aproximadament uns 500 al·lèrgens, n'hi ha moltíssims, però hi ha molts més aliments, hi ha moltes més proteïnes. Hi ha vegades que ens trobem que ens truca l'al·lergòleg i ens diu: escolta, tinc 2 pacients que m'han fet una reacció amb l'orxata. Jo busco i dic: hòstia, orxata no està a nivell comercial. Què fem? Aquí són 2 casos clínics del pacient, una nena de 5 anys que va tindre una angioedèmia a nivell de laringe després de menjar orxata i un nen de 4 anys que va tindre una urticària severa després de l'orxata. No hi ha un test comercial, llavors el que vam fer en el laboratori perquè necessitàvem saber, realment l'ergòleg, si aquell pacient tenia o no IgE específica contra alguna de les proteïnes de l'orxata. Llavors fem una extracció proteica a partir de la xufa, que és amb el que es fa l'orxata, aconseguim aquestes proteïnes, les correm amb un gel d'electroforesis, fem un western blot i incubem amb el serum dels pacients. I realment detectem, amb el serum del pacient i amb el conjugat anti-IgE, i detectem realment que aquests pacients tenen IgE i per tamany podrien ser al·lèrgens, que tenen proteïnes que estan reconeixent la seva IgE, és a dir, tenen IgE específica contra l'orxata. A més, curiosament, comparteixen una, altres són diferents, i el que es fa a continuació seria tornar a córrer el gel, en aquest cas escindir aquelles bandes que reconeix el pacient i enviar-les a proteòmica perquè ens poguessin dir exactament què és el que està reconeixent, quina és la proteïna. En el moment estem en aquest pas. Un altre test que us vull explicar és el test d'activació de basòfils. Fins ara sempre hem estat parlant de les IgEs específiques que estan circulant, però què passa si volem analitzar els basòfils? Com ho fem? Doncs ens valem d'una proteïna que s'expressa a la membrana un cop aquest basòfil ha degranulat, que és el CD63. Un cop els basòfils degranulen, a la seva membrana apareix el CD63. Llavors el que fem nosaltres és agafar la sang del pacient i incubar-la amb l'al·lèrgen que creiem que provocarà la degranulació, amb l'al·lèrgen problema, l'incubem i després marquem els basòfils amb anticossos anti-CD63 i marcadors de linyatge i els passem pel citòmetre, de manera que per una banda podem detectar els basòfils i després a través del CD63 veiem si és un resultat negatiu o per contra és un resultat positiu, és a dir, ha degranulat perquè té CD63 a la membrana. Això us explicaré a través d'un cas clínic d'una dona de 50 anys que va arribar al departament d'emergències per un xoc anafilàctic, ja que va haver-hi una administració de Gadovist, que és un contrast, que després, per fer-se una prova mèdica, amb la qual cosa necessari, que va començar a presentar picor generalitzada, no va perdre la consciència però tenia dolor abdominal, angioedema a nivell de la parpella, a nivell del llavi, i l'única manera en què es va solucionar el problema va ser amb adrenalina i va acabar després de 30 minuts o l'angioedema de 60 minuts. Tots aquests punts van concloure que tenia una anafilàxia, una reacció al·lèrgica sistèmica greu, definida com anafilàxia. Llavors, nosaltres, o el que volien els al·lergòlegs, és saber, li volíem fer un prick test a la resta de contrastos per saber quin li podrien donar. Què passa? Que degut a la gran severitat de la resposta que va fer la pacient, doncs no s'atrevien a fer aquest prick test. Llavors el que vam fer al laboratori va ser un test d'activació de basòfils. Això seria el pacient
amb els controls, un background, el control positiu i dos controls positius, és a dir, veiem que la tècnica funciona perquè amb els controls que han de provocar la degranulació dels basòfils, aquests degranulen, i després ho vam fer amb el gadovist, evidentment degranulen, és el que li va produir el xoc anafilàctic, i vam provar després el dotarem, el multihanse, el primovist i el prohanse. Aquí veiem que el gadovist i el prohanse provoquen degranulació, mentre que el dotarem, multihanse i primovist no. Llavors, a priori, els al·lergòlegs podrien anar una mica més a segur a l'hora de fer el prick test i evitar fer un prick test amb prohanse. Si in vitro ja t'està donant una degranulació, ho evitarem a nivell del prick test. I simplement que és un xoc anafilàctic per gadovist i hipersensibilitat a gadovist i prohanse. I ja per últim, parlar-vos de la triptasa, és a dir, la majoria de per què detectem la triptasa i no detectem la histamina o altres amines vasoactives. La triptasa, en els individus normals, tenim nivells baixos de triptasa en el sèrum i no hi ha triptasa madura detectable. No obstant això, pot augmentar substancialment després de les reaccions sistèmiques immediates i això provoca el que hem estat parlant tota l'estona, l'alliberament de grànuls de mastòcits. Llavors, a nivell gràfic seria un individu a priori que no li passa res amb la seva triptasa basal, que després de menjar-se una nou té una reacció anafilàctica, la triptasa augmenta, es tracta adrenalina o el que sigui i després torna als seus nivells basals. Llavors, a nivell del diagnòstic de l'anafilàxia és molt important poder detectar la triptasa, o sigui, l'elevació de la triptasa i després veure si realment aquest individu torna a baixar la triptasa o no. Llavors, això amb un altre component dels grànuls no ho podríem fer perquè els nivells sèrics de triptasa són els que romanen més elevats que la resta d'amines vasoactives, com per exemple la histamina. En aquest gràfic ho veiem clarament, on la histamina augmenta i té un pic abans de l'hora i després la triptasa augmenta una mica més tard, però sí que es roman positiva durant molt més temps. I ja per últim, m'agradaria posar de manifest també el que ha dit la meva companya del clínic, que tant les tècniques diagnòstiques disponibles només es detecta sensibilització, tot el que hem explicat només detecta sensibilització, és a dir, només estem detectant que les IgEs específiques s'han unit en els basòfils o en els mastòcits o que les tenim circulants, en cap cas detecta al·lèrgia. Per dir al·lèrgia sempre han de tindre la sensibilització més els símptomes. I moltes gràcies per la vostra atenció. Si tenim alguna pregunta... Molt bé. Quan es fa l'analítica a aquestes persones, està en el moment més agut de l'al·lèrgia o de la hipersensibilitat o es pot fer en qualsevol moment del transcurs que estigui bé al·lèrgicament, que estigui estable, que no tingui cap contacte ni res? Tu pots fer-li l'analítica i et sortiran uns nivells d'IgE elevats i una sensibilització amb aquests al·lèrgens o has d'agafar el pacient en el moment més agut de la seva sensibilització amb els al·lèrgens? Mira, quan parlem, a vegades hi ha la sort, diguéssim, que el pacient ve ràpidament a l'hospital i es pot detectar, quan parlem de triptasa, es pot detectar aquest augment de la triptasa, llavors és com fàcil diagnosticar que hi ha hagut una anafilàxia per aquest augment perquè després veiem que la corba baixa, però hi ha vegades que si en aquell moment, del moment agut de la reacció al·lèrgica es detecten o s'intenten detectar nivells específics d'IgE, poden no ser certs del tot perquè hi ha hagut un consum d'aquestes IgEs. Llavors sempre és millor, per la triptasa sí que és molt útil que vinguin al moment agut perquè veiem aquest augment i després aquesta disminució, però sí que per al diagnòstic ens hem d'esperar uns quants dies per poder detectar nivells reals d'IgEs específiques.